Els pastorets a Bigues i Riells es reuneixen un any més per assajar la funció tradicional del Nadal. Aquesta edició serà dirigida per primera vegada per Toni Figuera, qui pretén donar a l'obra un format d'espectacle amb més cohesió argumental i interpretativa. Hem començat des de zero amb alguns i el que pretenc és que brillin tots els actors i les actrius amb els seus papers i que l'espectacle en si tingui solvència i puguis veure doncs, com es va desenvolupant tot d'una manera dinàmica, d'una manera divertida i fent que els pastorets de Folk i Torres, que són un gran clàssic del teatre català, doncs, brillin com mai aquí. Aquest any l'obra presenta novetats més inclusives. Juguen amb el gènere d'alguns personatges, variant les versions més tradicionals. Aprofitant que l'argument ho permet, en aquesta ocasió podrem gaudir d'una dona representant el paper protagonista de Satanàs. M'ho estic passant molt bé. Jo crec que és potser l'any en què m'ho estic passant millor. Hi ha un director nou, al final és sang nova, és la majoria dels meus companys d'escena també són nous, o sigui que són nous en aquests personatges. Vull dir que està sent una experiència molt gratificant, molt divertida i ho estem disfrutant molt, jo crec que tots i totes. L'elenc encara aquesta obra amb molt entusiasme, dedicant moltes hores i esforços per preparar-ho. L'equip format per actors nous i veterans treballen per crear una de les millors representacions que ha realitzat la companyia fins ara.